si volem construir la ciutat del demà, no podem deixar escapar cap oportunitat en el present. I per no deixar escapar cap oportunitat al present, ens necessitem a tots i totes. L'aliança, la cooperació, la cocreació, tot això solament és possible si a l'altre costat tenim gent com vosaltres, no? I els serveis socials dels municipis on estem. Aquest fòrum de diàleg que es produeix entre tots els ajuntaments i Aigües de Barcelona em sembla una molt bona iniciativa perquè és una manera d'apropar-nos tota la gent que estem treballant cada dia, dia a dia amb la vulnerabilitat i apropar-nos amb el servei que estem contínuament parlant. Llavors, clar, posar-li cara, posar-li noms, compartir tots els dubtes, es generen, a més, arrel d'aquest fòrum, que ja és el segon, es generen moltes idees. Després, avui també ens hem mostrat que com hi ha totes aquestes solucions que també ens heu posat a l'abast. Llavors, bueno, és una molt bona oportunitat per poder avançar en protegir la vulnerabilitat, en el tema i garantir els subministraments, que és del que es tracta. Des d'Aigües de Barcelona hi ha persones que també es preocupen i com es mouen, com es generen idees per lluitar contra aquesta vulnerabilitat i poder garantir un subministrament essencial com és l'aigua a totes les persones, no només en l'àmbit de Barcelona, sinó també en l'àmbit de la zona metropolitana. En el cas del nostre territori, d'Hospitalet, és el projecte ONA, que continuem endavant. Està tenint un èxit important. Hem de continuar treballant perquè siguin més les persones que s'incorporin i estem molt contentes i que vingui aquest i qualsevol d'altre.